Començàvem l'espai del temps amb imatges d'avui de matí des del nord-est de Mallorca, des de la zona d'Artà, com podeu veure, un dia gris, ambient plujós avui de matí, amb precipitacions que han caigut pràcticament de tot arreu, però amb especial cap al vessó central de la serra de Tramuntana. Avui el vent torna a jugar un paper essencial, bufa el vent de component nord, deixant una situació marítima alterada i unes temperatures, les màximes, amb poc canvis. I precisament tenim imatges del nord de Menorca, aquí al temporal marítim marcat, àrees de maregassa, les ones continuen superant els 3 metres d'altura. De fet, a la boia de Mó s'han registrat ones per damunt dels 4 i a la boia de Sadragonera s'han registrat una altura màxima de 7 metres. Avui cap vespre el vent podria bufar encara amb més intensitat, arribant a superar els 70, puntualment els 80 km per hora a la vessant nord de les illes. Les precipitacions també han fet acte de presència avui a Menorca. Bon dia, avui una jornada més en la que continuant parlant d'aquest ambient fred, d'aquestes precipitacions que es varen iniciar ahir amb certa intensitat durant la darrera hora del dia i que avui de matí s'han anat reproduint fins i tot acompanyades de qualque tempesta, d'una mica de calabruix petit, però avui sí, amb una cota de neu que ha pujat una miqueta respecte a aquestes jornades anteriors. I el responsable continua sent aquest aire fred que tenim a les capes altes, però també a les capes baixes de l'atmosfera i aquesta àrea de baixes pressions que tenim a la Mediterrània Occidental. Amb aquests centres d'àrees, com dèiem, d'aquestes borrasques que circulen i que ens indiquen, que ens mostren aquestes masses de núvols que viatgen des de la zona nord-est cap al sud-oest i que ens van deixant aquestes precipitacions. Avui cap vespre s'obriran clarianes, per tant, deixarem enrere aquests ruixats, no en descartem alguna d'aquestes immediates hores, però donarem pas a un ambient una miqueta més tranquil. Ara bé, pensant que no seran les darreres precipitacions d'aquesta setmana i, per tant, tampoc les darreres precipitacions en forma de neu. Una neu, com dèiem, que avui ha pujat la seva cota i precisament al vessó central de la Serra Tramuntana tenim el nostre company, en Marc Caldentell, perquè ens expliqui una miqueta quina ha estat la situació d'avui de matí. Bon dia, de si ens trobem aquí en el vessó de la Serra de Tramuntana, concretament a la Coma de Sant Torrella, uns 870 metres d'altura, i avui amb temperatura positiva, de manera transitòria. Avui podríem dir que és el dia manco fred d'aquesta setmana, amb aquests valors que han pujat de manera lleugera. De totes maneres, fixeu-vos aquest ambient que continua ara mateix bastant nevat en aquest indret del vessó de la Serra de Tramuntana. Una nevada que començava a la matinada del dilluns i és la nevada que ha arribat a cotes més baixes d'ençà de l'any 2018. Destaquem també, però, d'aquest episodi, aquestes precipitacions, unes precipitacions que aquestes darreres 24 hores han estat significatives, han estat benvingudes, eren necessàries, realment, no basten, evidentment, però destaquem, sobretot, aquí on ens trobam, ara mateix, a Sant Torrella, aquests 80 litres que ja duim acumulats aquestes darreres 24 hores, ara mateix en forma d'aigua, sí que hi ha moments que hi ha aquesta calabruix, podríem dir, però ja ho dèiem, aquesta cota de neu que ha pujat i es troba a uns 1.000 metres d'altura. També destacables aquests 51 litres de lluc, aquests 25 en el cas del sector de Sant Antoni i a bandes de Menorca que ja superam els 10 litres per metre quadrat. Ja ho dèiem, aquesta temperatura que ha pujat, aquests valors més elevats, ara mateix termòmetres entre els 10, 11, 12 graus, a bandes amb el cel tapat que no arribem a tant, però tenim aquestes mínimes que han pujat respecte a aquests dies anteriors, per exemple, aquest grau negatiu en el sector del Puigmajor, quan aquests dies passats arribàvem als 5 graus negatius. També aquest grau positiu a Campos, aquest 4 a Manacor, o per exemple aquesta temperatura mínima que davallava fins als 5 graus a Mó. Així, per tant, continuem amb aquesta situació d'hivern, ja ho dèiem, no s'acaba aquest fred i tampoc les precipitacions aquestes pròximes jornades. Ja ho sabeu, de neu encara n'hi ha i continuarà aquestes pròximes jornades al vessó de la Serra Tramuntana. Veiem la previsió per aquests pròxims dies perquè, com dèiem, continuem amb aquest gruix d'aire fred. Demà podem veure aquesta àrea de baixes pressions a l'entorn de la península itàlica, l'anticicló i, per tant, aquestes isòbares que ens indiquen aquest vent de component nord que encara serà protagonista i l'aire fred que es manté al nostre voltant. El gruix queda una miqueta més al nord i sembla que tindrà tendència a partir de divendres a tornar a davallar la temperatura. De fet, per demà, les màximes, si
bé no canviaran gaire, sí que podria baixar una mica de la cota de neu en torn d'aquests 700-800 metres i tindrà tendència a davallar encara més en vistes al cap de setmana. En superfície, què esperen? Doncs bé, aquesta pròxima nit sí que tindran temperatures una miqueta més fredes. Veiem el model d'alta resolució, en aquest cas, com dèiem, a nit passada el mostrava en Marc, aquestes temperatures mínimes que pujaven una mica amb el cel més carregat, amb algunes precipitacions, amb aquest vent. Doncs bé, aquesta pròxima matinada esperam que a punts de la Serra Tramuntana, localment altres bandes de la Plana de Palma o també de la zona de Campes, pugui arribar a fregar la gelada amb unes temperatures que quedarien més pròximes en aquests valors negatius. En canvi, cap a la vessant nord encara tindrem aquest vent de tramuntana, per tant els termòmetres seran més elevats i esperam valors que puguin quedar per damunt dels 6, 7, 8, 9 graus puntualment cap al sector de Menorca. A punts de les Pitiuses també el vent serà més fluix, per tant també la temperatura començarà a davallar on avui han tingut aquests termòmetres propers als 7 graus. Les màximes poc canvis avui tampoc no els han notat, de fet tenim temperatures entre els 10 i els 13, demà a qualque indret podrien quedar una miqueta més frenades i atenció a la nit, en aquest cas de divendres, perquè podrien tenir gelades més considerables. Ara mateix tenim avís groc per part de l'Agència Estatal de Meteorologia a la Serra Tramuntana, al Pla, al Migjorn i Ponent i també a la banda de Llevant per temperatures inferiors als 3 graus negatius, no en aquest cas cap a Menorca, on encara tindríem una miqueta de vent i tornarà a fer fred també cap a l'interior de les Pitiuses. Avui cap vespre, pensant que s'acaben aquestes precipitacions, podrien tenir alguns ruixats orogràfics a la Serra Tramuntana, però s'obriran clarianes. Com dèiem, a les Pitiuses, no descartant qualque precipitació localitzada, sobretot aquestes immediates hores, encara amb aquest vent de component nord que bufaria amb alguns cops moderats, fins i tot qualque cop fort, i per tant la situació marítima es manté alterada a la vessant nord de l'illa. A Mallorca, mateixa situació, s'aniran obrint clarianes de ponent cap a llevant, amb aquests núvols podríem veure algunes cortines de precipitació cap al llevant, cap a l'est de Mallorca, i com dèiem, encara amb possibilitat de qualque ruixat, a la Serra Tramuntana seria en forma de neu, amb una cota que anirà davallant al final del dia cap als 800 metres. Mateixa situació a Menorca, encara amb l'ambient bastant carregat, amb possibilitat de qualque ruixat, però sobretot el que més destacarà avui a la baixa és aquest vent de component nord que podria arribar a superar els 70 km per hora i per tant les zones anirien superant també aquests 3 a 4 metres. Pel que fa a demà, doncs bé, no fan del tot clarianes a les Pitiuses, però deixien certa inestabilitat, no descartant de forma local qualque ruixat, principalment cap al nord de l'illa, amb unes temperatures les nocturnes que davallaran algun grau, mentre que les màximes quedaran al voltant dels 11-12. Això sí, el camí va demà cap al sector d'Eivissa i Formentera és aquest vent, tot i que la situació marítima continuarà en aquest cas alterada. A Mallorca el que tindran serà la convergència entre aquesta tramuntana que tindrem a Menorca i aquest vent més amestralat que ens arribarà a Mallorca. En aquelles bandes on convergeixi, en aquest cas el vent, es produirien algunes precipitacions. De moment, els models ens indiquen entre les Pitiuses i Mallorca, per tant, aquests ruixats, com dèiem, tornaran a ser en forma de neu a la Serra Tramuntana, una cota que aniria davallant en tant d'aquests 700-800 metres més baixa al final del dia. Durant el cap vespre, pensant que s'obririen algunes clarianes i mateixa situació a Menorca, amb el cel variable, alguns intervals de núvols, estona de cel més carregat i la possibilitat d'algunes precipitacions amb les màximes que quedarien en torn dels 11-12, poca oscil·lació entre mínimes que quedarien també per damunt dels 8-9 graus precisament per aquest vent de component nord que encara bufaria amb alguns cops moderats i per tant la situació marítima es manté alterada. I pel que fa a l'abans de la setmana, doncs bé, no fa net del tot. De fet, divendres es manté el vent, davalla una miqueta més la temperatura, atenció a les mínimes la nit de dijous a divendres i la possibilitat encara d'alguns ruixats, preferentment a Menorca i també a punts de la Serra Tramuntana, a Mallorca, serien ruixats localitzats, no esperant plogudes generals, més difícilment en el cas de les Pitiuses. Dissabte no fa net, de fet, es mantindrà tot el cap de setmana aquest vent de component nord amb alguns cops moderats, amb possibilitat d'aquestes precipitacions. Sembla de moment que preferentment durant el dematí cap a la vessant nord de les illes, tot i així també alguns ruixats cap a les Pitiuses. I diumenge sí que encara tindríem aquest ambient variable, amb aquest vent que no minvaria gaire i amb aquestes temperatures que es mantindrien fredes, veurem, perquè sí sembla que la setmana vinent donaríem pas a una pujada dels termòmetres. Però mentrestant, demà tornen a baixar una miqueta els termòmetres, atenció a les mínimes de dijous a divendres i aquestes temperatures que es mantindran baixes en vistes al cap de setmana amb una davallada novament de la cota. Avui acabam amb un repàs de les imatges que ens heu enviat amb una petita espipellada i ho fem precisament amb aquests núvols que veiem des de la vista aèria, des d'Eivissa, amb algunes torres, han tingut qualque tempesta avui a l'entorn de la Mar Balear, aquestes cortines de precipitació també que podíem veure des de Formentera, des de s'estan d'Espeix, mateixa situació cap a cada millor, de fet, podrien repetir aquesta imatge avui cap vespre cap a l'est de Mallorca amb aquestes clarianes que
aniran obrint-se i aquestes restes de precipitació, una pluja molt ben rebuda, superant ja els 80 litres per metre quadrat en les darreres 24 hores, com dèiem, cap al bassó de la Serra Tramuntana, i aquest temporal marítim marcat a la costa nord de les illes. Fantàstica aquesta fotografia i imponent des de Cala Sant Vicent, i acabam amb la notícia d'aquesta setmana, la neu que ha arribat a la Serra Tramuntana. Aquí deixem que acaba de passar un molt bon capvespre.